I per tancar aquesta avui actualitat, una notícia d'un amic de Xisco Barceló, director del programa Artista d'aquesta casa, de Canal 4 Televisió. L'Espai Cultural Ciutadà Il·legal de Porto de Marratxí ha acollit la vetllada organitzada per Xisco Barceló, director del programa Artista d'aquesta casa. La trobada ha servit per retre homenatge als artistes que han participat en els capítols del programa. S'ha recordat molt especialment dos artistes que ens han deixat en els darrers temps, Onofre Proens i Joan Riera Ferrari, a qui se'ls ha dedicat la vetllada i s'ha recordat en vídeos de les seves intervencions en el programa. Aquí s'han juntat diverses coses. Si d'ara era, ja que fèiem el programa dedicat a els artistes, que visitàvem el seu estudi, trobar-los a tots a un lloc determinat. I què millor que fer-ho aquí, que és el lloc d'un artista, que és Antoni de la Mata, l'escultor, i na Marga González. Són dos grans artistes i ells varen venir a bé a poder fer aquesta reunió. Varen decidir en què s'acte no simplement fos una reunió, sinó que tingués altre tipus de conceptes, també. Un vespre per a reivindicar l'ofici de l'art, sovint més valorat fora de les illes, on troben més facilitats per exposar les seves obres. Conta el seu cas Joan Conill, recentment condecorat al Perú. Jo que esport molt a Madrid i a València, i ara en el Perú, pues, ho estic veient. Aquí són fenòmenos, tant amb escultura com amb pintura. I en canvi se tenen com a abandonats. Vas a demanar una sala, si és una sala que la paguem els ciutadans, la pagues tu, la pagues jo i la pagues el veïnat, pues, te diuen, sí, no, te posarem a la llista, això d'aquí dos anys te direm algo, d'aquí dos anys a lo millor ja et mort aquella persona. La vetllada també ha tingut un caire solidari. Tot el recaptat anirà a parar a l'orfenat de Kigoma, a Tanzània. Ara he de tornar al mes de novembre i concretament és un orfenat que té moltes mancances de menjar, d'educació, primeres necessitats. No només els artistes, també dues figures del periodisme han tingut el seu reconeixement per la seva contribució a la difusió de l'art i la cultura en general. L'Ajuntament de Marratxí ja ha col·laborat amb la vetllada. En la cultura, aquest espai d'aquí, que és aquest ciutadà il·legal, és un espai fet per la cultura i que viu per la cultura. I crec que és un espai ideal per fer actes com el d'avui. També s'ha sortejat un cap de setmana d'hotel i ha hagut temps per a la música en directe. La jove Arlet Torres en va tocar tres peces al piano. I abans de sopar, el consagrat Biel Duran ha interpretat un petit concert. Enhorabona, Xisco. Gran iniciativa i gran programa. I en Xisco Barceló tancam aquest Avui Actualitat. Gràcies per la seva atenció. Fins demà i molt bona nit.